Este mes de febrer ha sigut mogudet per a tots els habitants de Benaguasil. Començant pels xiquets, han tingut activitats dedicades exclusivament a ells. I és que han començat els cicles de contacontes tots els dimecres de 5:30 en la Biblioteca de Benaguasil. L'activitat continuarà fent-se també durant tot este mes de març. Els xiquets disfruten de quasi una hora d'activitat. A més, a poc a poc s'aniran introduint contacontes en anglès per a estimular l'ús d'esta llengua. També els més venuts han pogut activitats dedicades com la màgia, tallers i moltes altres coses que els esperen en el Centre de la Joventut. Seguim amb la nova senda verda que s'ha habilitat a Benaguasil, un tram que eix des de l'antiga estació de tren i que aplega fins al Molinet en direcció Villamarchant. Este tram enllaça amb el tram de Benaguasil-Llíria i s'ha inclòs fins i tot una àrea de descans, un pas endavant cap a una vida més saludable. Tot el món ha pogut veure-los ja instal·lats en moltes zones de Benaguasil i és que l'Ajuntament, en una iniciativa per a reduir l'impacte negatiu dels antics contenidors i conscienciar al ciutadà de la necessitat de tindre el poble net, ha començat a instal·lar contenidors soterrats. El total de zones on s'han instal·lat ha sigut de 7 i asseguren que amb el temps es continuarà ampliant la quantitat. En l'aspecte tecnològic ha eixit una nova actualització de l'APP per telèfons mòbils de Benaguasil, una aplicació molt ben acollida per la població que arreplega informació important com notícies d'actualitat, bandos i també inclou la possibilitat de reservar pista al poliesportiu des del nostre propi telèfon mòbil. Passem a la secció de festes on podem veure el vídeo de les festes de Sant Blai, un vídeo que arreplega els millors moments d'esta festa i la devoció que li tenen els benaguasilers per ser el patró del poble. Continuant amb festa, s'ha celebrat este mes la tradicional crida de falles, un acte molt important per a tots els habitants de Benaguasil, tant si pertanyen a alguna comissió com si no. I és que si d'alguna cosa pot presumir Benaguasil, és de ser un dels pobles més fallers de tota la Comunitat Valenciana. Continuant amb les falles, a final de mes s'ha fet entrega del ninot indultat. Totes les comissions acudiren al centre jove on deixaren els ninots que esperen que es salven de les flames de la nit de la crema. L'exposició va estar oberta tota la setmana per a que tot el món poguera visitar-la. I per a finalitzar aquesta secció, al canal de YouTube podem conèixer millor els nostres màxims representants de la Junta Local Fallera. Manu, Màriam i Noelia es conten més sobre ells mateixos en una entrevista on responen a preguntes sobre les falles de Benaguasil. Comencem amb la programació del mes de març i és que este mes ve carregat de festes però també d'altres activitats. Des del dia 2 fins al 11 hi haurà contacontes per a escolars a la Biblioteca del Poble. Dimarts, dia 3, donarà inici el curs de Conta Plus que finalitzarà el 31 de març. Un curs de 25 hores de duració que es farà a la sala d'informàtica de la Biblioteca de Benaguasil. Dimecres, dia 4, els xiquets podran passar-ho bé amb el contacontes a les 5:30 en la biblioteca. Divendres, dia 6, es farà el curs d'autoajuda en el Centre de la Joventut i per la nit, a les 10, tindrà lloc la presentació de la falla L'Espardenyà. Dissabte, dia 7, de 5 a 8, els més menuts podran gaudir de les activitats de cap de setmana al Centre de la Joventut. A les 6:30 començarà l'acte del Dia de la Dona, on es farà un homenatge a Montiel Fuertes, Montielina del Forn, al Saló de Plens de l'Ajuntament de Benaguasil, i a les 7 començarà la presentació de la falla El Pilar. Dimecres, dia 11, a les 5:30 es continuarà amb el cicle de contacontes en la biblioteca i a les 7:30 podrem assistir a un concert de la banda del Centre d'Estudis de la Unió Musical de Benaguasil.
Per a finalitzar la setmana, la banda sinfònica donarà un concert a l'Auditori. Esteu tots invitats. Continuem el dilluns 16 amb el primer dia de falles, on els jurats visitaran les falles i a les 2 es farà l'entrega de premis des de l'Ajuntament de Benaguasil. El dia de set a les 4:30 de la vesprada eixirà el tren fallero des de l'estació del Barranquet, un tren amb molt d'humor i festa que donarà la volta a tot el poble. El dimecres dia 18 es celebrarà l'ofrena a la Verge, que començarà a les 11:30 i posteriorment a les 5:30 tindrà lloc la cabalgata, que repartirà regals a menuts i grans. Per a finalitzar els dies de falles, dijous 19 es farà una mascleta a les 2 en l'avenida de Montiel. A les 7 la missa i posterior provessó. I per acabar el dia, a les 11 de la nit, la crema de falles donarà fi a la festa de les falles, on una a una aniran caigent sota les flames del foc. Dissabte 21, de 5 a 8 de la vesprada, es realitzaran activitats de cap de setmana per a xiquets, i de 6:30 a 8:30 els del curset d'autoajuda, els dos en el centre de la joventut. Dimecres 25 continuarem amb el cicle de contacontes, però esta vegada en anglès, una bona forma d'aprendre idiomes amb humor. Dissabte 28 tindrem una altra vegada activitats de cap de setmana al centre de la joventut de 5 a 8 de la vespre. Este mateix dia, a les 7:30, el grup polifònic Unió Musical de Benaguasil ens deleitarà amb un concert a l'Església Assumpció de Nostra Senyora. I per a finalitzar, diumenge 29 de març es celebrarà a B Club una gala solidària. I ja tan sols queda desitjar-vos que passeu unes bones festes de falles i que guanyen els millors.